Hola! Anem ara a estudiar el producte i la divisió de monomis. La mecànica. Com es fa? Si jo tinc un monomi i un altre monomi, per a fer el seu producte el que faig és multiplicar per una banda els coeficients, és a dir, faig 3 per 5, que me dona 15, i per una altra banda multiplique la part literal, és a dir, les variables o les lletres. X i x al quadrat les multiplique, val? Per tant seria per una banda 15 i per una altra x, la x al quadrat és x per x, per tant me quedaria x per x per x, que és x al cub. Val? Normalment farem directament 3 per 5, 15, x per x al quadrat, x al cub. Val. I per què? El que m'interessa és que vos quedeu en la mecànica, val? Perquè més endavant, o sigui, jo no estic raonant sempre per què, no. Però una volta està entès, és molt important perquè d'ací 20 anys encara sabreu fer el producte de dos monomis. Per això és important saber per què. Ara, això sí, quan feu els exercicis només penseu en la regla mecànica, val? Per anar més ràpid, no estar pensant tota l'estona en el per què. Però és important saber per què. Mireu, si jo tinc 3x per 5x al quadrat, anem a suposar que la x és igual a 2. Val? Jo puc escriure 3 per 2 i 5 per 2 al quadrat. Val? Si la x val 2, això és exactament igual. I una pregunta, 3 per 5 és el mateix que 5 per 3? Sí. Per tant, jo puc reordenar, val? El producte és commutatiu, és a dir, puc reordenar els factors. És igual fer 3 per 2 per 5 per 2 al quadrat que fer primer 3 per 5 i després 2 per 2 al quadrat. Val? És el mateix, dona el mateix. Això sí, si jo faig 3 per 5, dona 15, i si faig 2 per 2 al quadrat, això dona 2 al cub. I si ens en recordem, la x, que era 2, que era el que està en verd, era la x, ha quedat al final 2 al cub, és a dir, x al cub. 15 per x al cub, val? Que és el que hem empleat. Mireu, sense tanta història, fent servir les lletres, que jo sé que vos costa més, val? Però fent servir les lletres. 10 per x per y per 3 per y. Al final puc reordenar i puc escriure 10 per 3. Això sí que sé fer aquesta operació i dona 30. I per una altra banda multiplique la part literal. X per y per y. X per y per y. I això me dona xy al quadrat. La forma mecànica. Jo veig això i dic, multiplique els coeficients. 10 per 3. 30. Multiplique la part literal. Xy per y. Me va donar xy al quadrat. Ja està. Molt fàcil. No vos equivoqueu. En la suma la part literal se queda tal qual. Val? Sobretot, jo crec que si entenem el per què és difícil que vos equivoqueu. Perquè ja, com que està clar que no tindria sentit en la suma i la resta fer res amb la part literal. En canvi, així en el producte, si heu entès que el producte és commutatiu i que l'única cosa que faig és reordenar els factors i multiplicar-los, jo crec que queda clar. En la divisió, 3 quarts. És el mateix. 3 quarts de la misma història. Mireu, 15x al cub partit 5x al quadrat. Agarra els coeficients, perquè aquesta fracció, este quocient, el puc escriure com 15 partit 5 per x al cub per x al quadrat. Qui no s'ho cregui, que faci la multiplicació de les fraccions. 15 per x al cub, 15x al cub. 5 per x al quadrat, 5x al quadrat. Val? Per tant, ara sí que puc fer les operacions. 15 entre 5, 3. X al cub entre x al quadrat és x. Val? Per què? Perquè si tinc x per x partit x per x, evidentment puc simplificar dividint numerador i denominador entre x. 2 voltes. Una i 2. Veritat? Perquè els factors es repeteixen en el numerador i en el denominador. Això ja ho hem vist i hauria de quedar clar. Val? Fico un exemple en lletres. Si jo tinc 2 per 2 per 2 partit 2 per 2, val? Que això seria 8 partit 4, jo puc dividir
la fracció entre 2 i entre 2. I me queda 2 només. Val? Bueno, és un apunt a banda, això ja se'ls hauria de saber, i si no, feu la diferència d'exponents. X al cub entre x al quadrat és 3 menys 2, que dona 1. Val? Està bé. Un altre exemple. 30xi dividit 3i. Faig per una banda el quocient dels coeficients, és a dir, 30 entre 3, 30 entre 3 és 10, i per una altra dividisc xi entre i. Val? Aquesta fracció es pot simplificar, la i que està multiplicant i la i que està dividint, i me queda la x. Val? Doncs espero que quede clar, si no, tornem a veure el vídeo i en qualsevol cas, si no alguna cosa que no ha quedat clara, me fiqueu un comentari. Fins ara!